Molt bé, doncs, si us sembla, arrenquem. Ja sabeu que aquesta és la roda de premsa que fem normalment a la setmana de ple. En aquesta ocasió explicarem 5 mocions que presentem en el ple del proper divendres. Dues en format d'acord de Junta de Portaveus i 3 en format de proposta de resolució. Una que fa referència a la licitació dels menjadors escolars, la següent proposta de resolució en relació a la lluita contra l'exclusió financera. Aquestes dues les explicarà el regidor, el Carles Lázaro, que ara tot seguit li passaré la paraula, i després jo comentaré una moció, un acord de Junta de Portaveus en relació a les terrasses, la instal·lació de terrasses a la via pública per part del sector de l'hostaleria. Un altre de suport al teixit esportiu de Terrassa en relació a l'aturada obligada de la seva activitat, i finalment també comentaré una proposta de resolució que aquesta no és nostra, és de la FAP i que fa referència a la pujada de la factura elèctrica i al sistema energètic vigent, però que hem considerat que era molt pertinent en la situació en la que ens trobem, i per tant, com que ells no l'han pogut presentar perquè han quedat fora de termini en aplicació del ROM, doncs la presentem nosaltres conjuntament amb la resta de partits que també han presentat altres propostes de resolució sobre aquesta temàtica, i ja veurem finalment, perquè em sembla que n'hi ha 3 o 4, suposo que finalment aconseguirem transaccionar-les i que només se'n debati una al ple. Com us deia, li cedeixo la paraula al Carlos perquè us expliqui aquestes dues propostes de resolució i després torno jo. Gràcies. Molt bé, bon dia. Bé, nosaltres presentem en aquest ple una proposta de resolució sobre l'exclusió financera. Ja veureu que així en fred és un nom tècnic, però que de seguida associareu a moltes de les realitats que estem visquem aquí a la ciutat. L'exclusió financera es defineix com la incapacitat que tenen les persones per accedir d'una forma adequada als serveis financers. Especialment estem parlant de gent gran que no domina les eines digitals que avui maneguen els bancs, gent que no té regularitzada la seva situació al país, per tant no poden accedir a obrir comptes, gent que desconeix alguns termes o algunes característiques dels productes financers. Nosaltres hem pensat específicament en la gent gran de la ciutat. Avui ja sabeu que pràcticament en 10 anys s'ha reduït el nombre d'oficines bancàries a la ciutat a més de la meitat. I això ha anat acompanyat d'una disminució dels empleats de banca. De fet, en les dades que tenim, que ha proporcionat fa poc un estudi de Comissions Obreres, ens diu que Espanya és dels països de la Unió Europea que té menys empleats de banca a cada 10.000 habitants, estem parlant de 34, la mitjana exactament és de 37, la mitjana és de 54, i Alemanya és de 70. Això ha fet que, naturalment, totes les entitats bancàries aprofitin eines digitals per tot el que seria la tramitació i gestió dels productes bancaris. Ja sabeu que la gent gran, hi ha estudis d'Eurostat que els majors de 65 anys, més de la meitat, no tenen competència digital. Per tant, han d'anar presencialment moltes vegades a les oficines a fer qüestions tan bàsiques com una transferència, un pagament de rebut o treure diners en efectiu, que és la manera de pagar que té molta gent encara. Heu també pogut comprovar a la ciutat que hi ha moltes oficines, algunes estan tancades, hi ha barris que no tenen aquestes oficines, però també hi ha una corrent de no disposar d'efectiu en finestreta en les oficines, en la qual cosa s'han de desplaçar, si volen treure diners, a entitats que generalment estan ubicades al centre de la ciutat, per tant han de sortir del seu entorn. També ens han dit gent gran que algunes entitats estan posant franges horàries per treure aquests diners en efectiu i en oficines molt localitzades, a la qual cosa també és un perill per a gent que pugui programar delinqüència associada a aquest fet. Hi ha molta literatura internacional. La ONU contempla l'exclusió financera en 7 dels seus 17 objectius de desenvolupament pel 2030. El G20, tots els seus països, ha donat instruccions de fer programes d'inclusió financera. De fet, Espanya va publicar l'any 2019 un decret per la qual cosa les
famílies, les persones vulnerables, les persones subjectes d'aquesta exclusió tenen dret a tenir comptes corrents sense cap comissió, per tant, simplement amb la disposició que tinguin en aquell moment de diners, i en funció de tot aquest relat hem fet la proposta de resolució i els acords. Els acords, que són els més importants, els alineem en dues direccions. Una adreçada al que us he dit, a la salvaguarda dels drets de la gent gran en la seva relació amb les entitats financeres. Per exemple, demanem que per a aquells col·lectius vulnerables, gent gran, usuaris de serveis socials, la presencialitat de les gestions dins de l'oficina no siguin castigades en comissions, per tant, no acompanyar de comissions transferències, pagament de rebuts, treure diners, traspassar diners a una altra entitat. També demanem que totes les entitats disposin d'efectiu en finestreta a disposició dels clients, que les entitats financeres, i això està passant en aquest moment, algunes han desaparegut dels barris. Per tant, el que sí que demanem en aquesta moció és que almenys sí que tinguin disponibilitat d'algun caixer en el barri als clients de l'entitat per poder treure els diners i poder fer efectius algunes gestions, com traspassos o pagament de rebuts. Que la comunicació sigui multicanal, vol dir que s'ha d'aprofitar totes les eines comunicatives, ja siguin presencials, ja siguin telefòniques, no solament eines digitals a l'hora de comunicar incidències als clients, sobretot quan estan tipificats dins d'aquestes característiques. Per tant, creiem que hi ha d'haver una presencialitat d'empleats en les oficines disponibles per atendre els requeriments d'aquests clients més vulnerables. I després també, en aquesta doble direcció, ens preocupa molt el que és la formació financera. Aquí estem parlant de gent gran, però els majors usuaris de productes bancaris, a vegades de risc, que són crèdits, hipoteques, són els joves. El Departament d'Educació fa un programa restringit, no generalitzat a quart d'ESO, que es diu Educació Financera a les Escoles de Catalunya, EFEC, que està dins d'un programa europeu. Pensem, i així ho valoren les direccions i el professorat dels instituts, que és una bona eina per formar els joves en els riscos que tenen els productes bancaris, en les possibilitats i en la seva relació com a clients, usuaris amb aquestes entitats. I també en el que seria la formació de la gent gran. Aquí a Terrassa es fan molts programes adreçats a la gent gran. Hem vist que, per exemple, el programa Activa Més 60 s'ajusta bastant a aquests objectius i el que demanem és implementar aquest programa amb tallers, xerrades de formació, sobretot qüestions molt bàsiques que aquestes persones és on tenen les dificultats, el que seria la gestió d'una targeta de crèdit, com es treuren diners, aquests productes financers ara que s'adrecen a la gent gran com la hipoteca inversa, les avantatges, els inconvenients, els perills, això que també els ofereixen a vegades per 4 estalvis, el que és un fons d'inversió, aquesta lligat un fons d'inversió, la variabilitat. Per tant, seria implementar també aquesta forma d'informar i formar la gent gran sobre aquests conceptes. Aquesta seria la nostra proposta de resolució. Jo crec que és bastant coherent, objectiva. Jo crec que tindrem el suport de la majoria de partits del ple. És una demanda que va venir també de la gent gran del partit, que en reunions que fan periòdiques d'aquesta sectorial es van demanar a veure si podíem fer alguna cosa per les dificultats que tenien i a partir d'aquí vam començar a elaborar aquesta proposta. La segona proposta que us explicaré és una proposta de resolució que presentem amb el grup municipal de Junts per Terrassa i amb el grup municipal de Ciutadans i és referent als menjadors escolars de la ciutat. I ho fem, jo crec que els 3 grups, almenys nosaltres, des de la perplexitat com s'ha fet, les formes que s'ha portat a terme aquest inici de licitació. El servei de menjadors, els menjadors de Terrassa, la licitació d'aquest servei és un dels més importants de la ciutat. Estem parlant d'un volum de negoci de 25 milions d'euros, de 6.000 usuaris, majoritàriament nens i nenes, també personal i mestres de les escoles, que té 500 treballadors, i que hi ha quasi 40 escoles adherides al conveni aquest general de funcionament. Bé, en aquest procés de licitació, perquè l'any passat es va fer una pròrroga,
pràcticament l'oposició, els grups de l'oposició hem estat convidats de pedra. A la reunió dels cicles de la vida, la comissió informativa de cicles de la vida, ens vam presentar amb uns dies, un poc molt marge, la documentació d'aquest procés, no vam poder dir res perquè ja estava tot tancat, era l'inici de la licitació. El més greu és que aquesta licitació o inici de licitació del procediment administratiu no va passar per ple o no passarà per ple el divendres, tal com s'havia fet anteriorment, passarà per Junta de Govern, que va passar el divendres passat, i es va aprovar. Per tant, nosaltres l'únic que hem fet és escoltar, però ningú ens ha demanat, com a mínim, opinió sobre el procediment. Hi ha la comissió tècnica d'estudi de models de gestió, que en aquesta comissió informativa es va demanar repetidament al llarg des del setembre, que no s'ha convocat a posteriori, i això no és una qüestió secundària. O sigui, aquí tot per Terrassa tenien el seu programa la municipalització. Aquesta comissió, que és per estudiar els models, era una bona oportunitat per analitzar si realment era viable o sostenible aquest procés de municipalització. Pensem que per això una mica s'està fent tot per la porta de darrere. Nosaltres el que demanem és molt senzill, en aquest és un únic acord, i és un acord quasi de mínims, és de dir, escolti, des de l'oposició demanem tenir informació, el mínim d'informació, el que es faria en qualsevol entorn democràtic i transparent, per poder fer aportacions i per controlar aquesta licitació. És tan mínim que, en fi, jo crec que tota l'oposició va votar en contra d'aquesta manera de licitar, de començar la licitació, i ara tota l'oposició estem a favor de que siguem, com a mínim, si no protagonistes, perquè naturalment està la comunitat educativa, que també coses a dir, però representem una part important de la població que té dret a saber la transparència i el programa que es portarà a terme en aquesta licitació. Jo, per la meva part... De pregs i preguntes. Continuo jo explicant-vos l'acord de Junta de Portaveus per la instal·lació de terrasses a la via pública. Com bé sabeu, el sector de l'hostaleria és un dels sectors més damnificats de resultes d'aquesta crisi socioeconòmica que estem patint a causa de la Covid. És cert que en aquests darrers mesos tots els partits que formem part del ple de l'Ajuntament de Terrassa hem fet propostes en favor d'intentar mitigar, intentar ajudar en concret el sector de l'hostaleria, però també molts altres sectors que estan patint les conseqüències, i en aquest cas ens ha arribat que el sector de l'hostaleria, els bars i restaurants de la ciutat tenen dificultats en poder, instal·lar una terrassa, aquells que no la tenen dificultats de poder instal·lar una terrassa per qüestions de caràcter físic, és a dir, perquè estan situats, ubicats en un carrer estret, amb voreres que no ho permeten, o perquè no tenen una plaça o un espai lliure proper que els hi faciliti. En aquests casos, és cert que la normativa, l'actual ordenança, ja permet ocupar places d'aparcament al carrer per tal d'instal·lar-hi terrasses, però també és cert que els requisits per tal de poder-ho fer són molt elevats, a banda que el cost econòmic també és superior al d'una terrassa normal, però entenem que en la situació actual en què s'eximeix de la taxa de terrasses tant per l'any 2020 com pel 2021 no seria el problema, però sí que és un problema, deia, els requisits formals que es demanen per tal de poder executar, instal·lar, construir aquestes terrasses. Per tant, una mica el que venim a demanar és que es flexibilitzi la possibilitat d'ocupar places d'aparcament al carrer de forma temporal, de forma, temporal fins que puguem normalitzar la situació, i en aquest sentit demanem que es faciliti, com ja s'ha fet en altres ciutats, s'ha fet a Barcelona, per exemple, va sortir no fa gaire en els mitjans de comunicació, aquesta, mantenint evidentment tots els requisits de seguretat i d'accessibilitat, però sí que facilitant la formalització d'aquestes terrasses en l'espai públic, que en moltes ocasions, en la majoria de casos, és un valor d'oxigen per aquests negocis, per aquestes activitats
que pràcticament no poden desenvolupar el seu negoci dins del seu àmbit tancat. El següent acord de Junta de Portaveus és per donar suport al teixit esportiu de Terrassa. També el sector de l'esport, al igual que el de l'hostaleria, que comentàvem ara, és un dels grans damnificats per les restriccions decretades a nivell general i també per la Generalitat. Pensem que l'esport no és el problema, sinó que és la solució, i l'esport és necessari per la salut en general, però tant per la salut física com emocional, i així ho vam poder comprovar en els mesos posteriors al confinament més sever que vam patir la primavera passada. Per tant, donem suport a aquest manifest que sorgeix de les federacions catalanes, dels consells esportius, amb un lema molt significatiu, que diu ja n'hi ha prou, som essencials, i instem a la Generalitat, que és qui té la potestat i la competència, a dotar de recursos al sector, a redactar un pla de xoc que atorgui ajudes, subvencions, no crèdits com fins ara, que doni subvencions a fons perdut a totes aquelles empreses, associacions, entitats que formen part d'aquest món de l'esport i de l'esport amateur, bàsicament. I, per tant, el que també demanem a la Generalitat és que garanteixi la continuïtat de la pràctica esportiva i flexibilitzi, en la mesura del possible, les restriccions presents, actuals, i eviti d'imposar restriccions futures. I, finalment, us comento la proposta de resolució que abans feia esment, que és una proposta que sorgeix de la FAP, de la Federació d'Associacions de Veïns i Veïnes de Terrassa, i que fa referència a la factura elèctrica i al sistema energètic vigent. Com us deia, és una proposta, és un manifest que sorgeix de la FAP i que l'hem volgut traslladar al ple de l'Ajuntament de Terrassa perquè creiem que és molt pertinent. Vam viure tots ara fa unes setmanes les conseqüències de la borrasca Filomena i aquella pujada exagerada dels preus de l'electricitat. I en aquest sentit, pensem que coincidim en la voluntat de transformar el model energètic actual, apostant, evidentment, per la sostenibilitat, per eliminar la dependència de les energies fòssils, del petroli, bàsicament, i apostar per les renovables, en concret en el nostre país, evidentment, per l'energia solar i també l'eòlica. I d'aquesta manera intentar estabilitzar els preus, que realment han baixat. En aquest darrer any tenim informacions, han sortit informacions publicades de que el preu de l'electricitat interanual ha baixat un 15%, però això no treu que hi puguin haver-hi pics concrets, com els derivats d'aquesta borrasca Filomena de fa 15 dies aproximadament, però en qualsevol cas la transformació del model de funcionament energètic en el nostre país també hauria d'evitar que es produïssin aquests pics. Insisteixo, s'han presentat crec que 3 propostes més en aquest sentit d'altres partits del ple i bé, en tot cas, com us deia, imagino que s'intentarà transaccionar-les totes. La majoria parteixen de punts en comú, haurem de veure quines són les diferències que potser són insalvables, no ho sé, i en qualsevol cas espero que de debat n'hi hagi un només en el ple de divendres. Per part meva res més. Si teniu algun dubte, alguna pregunta al voltant del que us hem explicat,